Al Pas dels Llops continuem interessant-nos pel nostre territori. Això no vol dir únicament la flora i la fauna. Un bosc és molt més que dos conceptes verds. Prestem molta atenció a aquests paisatges on els grans depredadors havien desaparegut. Els ecosistemes han quedat oberts, sense salut ni equilibri. És clar que s'hauran de fer canvis. L'ós i el llop estan entre nosaltres i això no es pot obviar. El sector primari i la ramaderia, el principal afectat per la modificació del paisatge, és una part molt important de la nostra economia de país i cultura, on trobem l'alimentació propera, on es dinamitza l'economia al territori, i és que culturalment ha estat, des de fa molts anys, el sistema de manteniment de comunicacions del territori entre pobles, trepitjant camins, netejant-los, segant-los, minimitzant els incendis i afavorint la comunicació entre viles. Els estats membres de la Unió Europea debaten ara la protecció del llop, i és que atorgar-li un paper als ecosistemes o no és únicament un problema de la península Ibèrica, és una qüestió global d'estats. El com es gestiona, trobar solucions viables, factibles, reals, respondrà a la gran pregunta de quin entorn saludable volem i si som capaços de posar un punt i final a aquest etern conte agredolç entre les persones i els llops. Benvinguts, benvingudes. Això és el Pas dels Llops. Doncs va, agafeu-vos fort, perquè avui anirem des del Moianès, passant pel Segrià i acabarem a l'Aran per parlar sobre els ramaders i els tècnics del JARC, els joves agricultors i ramaders de Catalunya, perquè ens expliquin la realitat de la ramaderia a Catalunya. Perquè si és de justícia que per parlar del llop primer l'hàgim hagut de conèixer, volem conèixer la ramaderia per entendre la convivència amb el llop en aquest paisatge difícil. Sobre el terreny hem donat veu al sector primari perquè també volem saber si és possible la convivència amb el llop, amb el Canis lupus. Per ajudar, el Departament d'Acció Climàtica va elaborar un programa o un pla de prevenció per danys del llop. Aquest programa consta bàsicament de 3 punts. El primer seria una sessió de material de prevenció on parla de la sessió temporal de malles electrificades, un vailet elèctric i una bateria. Aquest mateix pla ja considera i afirma que són barreres prou efectives si s'estan ben instal·lades i amb un bon manteniment. El segon punt parla dels gossos de protecció de ramats. Parla d'un promig d'un gos per cada 350 ovelles o cabres i recomana que hi hagi com a mínim 2 d'aquests animals. Si no se'n disposa, l'administració, el Departament d'Acció Climàtica, realitzarà l'assessorament i facilitarà les gestions per l'adquisició d'un d'aquests gossos. I per acabar, el tercer punt, el que al meu entendre demana un gran compromís i esforç dels ramaders. Parla de l'autoprotecció del ramat, és a dir, hi ha d'haver un compromís per part del ramader d'una vigilància mínima de 6 hores per jornada. Al vespre, tancar el ramat amb pletes i amb el tancat elèctric i a la primera hora del matí obrir-les perquè tinguin un pastura lliure. Això sí, són mesures per explotacions en extensiu, en pastura, en obert, no pas en intensius en granges tancades. A tall d'exemple, per una estada de 4 mesos es paga un total d'uns 6 euros per ovella i temporada en zona de muntanya. Doncs va, pugem a la cabina teletransportadora perquè ens n'anirem al Moianès. Doncs vinga, va, pitjarem el botó vermell, el botó verd i palanca amunt! Ui! Ai, que perdo auriculars. Hem caigut bé. Aviam. Això fa pinta de ser el fons de tot, d'una riera seca, completament seca. Una d'aquestes típiques rieres del Moianès, ple de rocam i boscos molt coberts de molses i aquests boixos immensos també, que també em recorden a l'Alta Garrotxa, que també hi ha, però mira, aquí hi ha uns avellaners. Mira, hi ha un arç aquí bastant imponent, un arç blanc. L'arç blanc és un d'aquests arbres, una d'aquestes plantes que es considera una planta de tardor, perquè precisament
cap a finals de setembre, a l'octubre sobretot, és quan aquest arbret treu fruit. Això farà que en aquest moment de l'any tan difícil doncs, les aus, petits mamífers, puguin tenir una font d'aliment. L'arç blanc el coneixereu perquè a més té unes branques espinoses, una mica espinoses, i té una fulla molt petitona. Una fulla que molta gent, quan fem guiatges, em diuen això és com la fulla del julivert. Doncs sí, és com una fulla de julivert. És una fulla petitona, palmada, i a la primavera fa unes flors, uns pètals, unes flors molt petitones, amb uns pètals blancs. Normalment el veureu sempre envoltat d'un brunzit d'insectes, perquè aquests pètals, aquestes flors, desprenen una olor molt forta, molt intensa. Algunes persones diuen que fa olor de mel, d'altres pensem que fa més olor d'ametlles amargants. Això vosaltres oloreu i opineu, que també està bé. I al bosc és molt divertit intentar olorar, ensumar i detectar olors diferents. Aviam, sortim d'aquest fons de la riera, a veure si trobem un punt per sortir, perquè està tot enverdissat. Mira, per aquí. Pugem per aquí, a veure, amunt. Carai, quin talús. Vinga, mira, perfecte, ja està, estem aquí en un camí. Mira, ja està, la granja està allà baix. Anem a veure una granja, que és de l'Andreu, ara ens ho explicarà ell, que és de cabres. Té cabres, les té en un tancat, per fer la nit i per protegir-les de temporals, les té en un cobert, però al matí les porta a pasturar aquí amb uns prats que té. A veure... Mira, ja veig els mastins. Ei, bonics! I tots. Va, som-hi, anem a veure l'Andreu. Andreu? Andreu, estàs aquí? Hola? Vai, anem cap allà. Anem, va, veniu, anem. Mira, aquí el tenim. Què tal, Andreu? Bones, com estàs? Bé, anar fent. Molt enfeinat, eh? Bueno, sempre hi ha feina, una granja mai s'acaba la feina. Quantes cabres tens ara? Sempre rondem un centenar de cabres. I què en feu? Llet? Sí, les tenim bàsicament per la producció de llet i llavors, doncs, òbviament, els cabrits també. Sí. I en feu formatges després? En el nostre cas la venem amb una formatgeria i ells ja transformen en formatge. Escolta, i veig que tens tancats elèctrics també, d'una certa alçada, algun mastí que volta per aquí. El primer que se m'acut és preguntar-vos aquí al Moianès, heu tingut algun atac? Sí, vam tenir unes baixes, no acabàvem d'entendre massa bé el perquè, això a principis de juliol del 2021. Acte seguit vam aprofitar el refugi aquest que teníem per les inclemències climàtiques per refugiar-les durant la nit i automàticament paraven les baixes. Al cap d'un temps al cap d'un mes o així, se'ns feia molt, molt difícil poder-les tancar, elles no volien ser tancades a la nit, les cabres, i al cap de molt pocs dies ja vam tornar a tindre un altre atac. En aquell cas ja vam veure molt clar quin era el problema. I aleshores doncs, vam tindre que tornar-les a tancar a la nit, perquè hem estat de sort, per dir-ho d'alguna manera, dins de la desgràcia, de que de dia no ens n'hem patit atacs. Vam anar tancant durant 4 o 5 mesos, fins que al final vam pensar, aviam, com que no hi ha res clar del tot, perquè no estava clar del tot, que pogués ser un llop, vam tornar-les a deixar anar. Vam tindre una certa tranquil·litat, suposem que és perquè és temporada de caça, i estava entretingut amb el que li deixaven els caçadors, i automàticament el que es va acabar la temporada de caça vam tornar a tindre un atac, en aquest cas ja es va certificar, perquè ens va afectar a nosaltres i a uns altres veïns del costat, que també ja els havia afectat anteriorment, però que tampoc no havíem aconseguit
no havíem aconseguit veure què era, però llavors ja ho vam veure, sí, llavors ja vam trobar evidències claríssimes i tot seguia els mateixos patrons que les altres vegades i per tant era claríssim. Quants caps de bestiar, Andreu, van sortir? Directes en la nostra granja, directes 15, i indirectes perquè van quedar ferides 3 més. I llavors què has de fer? Has de trucar als agents rurals? El problema és que a Catalunya només hi ha un especialista. En el cas del penúltim atac, que no el vam poder certificar tampoc, perquè i encara no teníem clar què era, però per mi era més que evident que hi havia alguna cosa que no eren gossos, estava clar. Però aquest noi estava de vacances, va coincidir que estava de vacances, i clar, els seus companys, sense la suficient capacitació, no van poder fer el certificat? Sí, no van poder fer-hi res i vam quedar encara amb el dubte, i per això encara vam tornar a engegar una vegada més fins que vam tindre l'últim atac. Que aquella vegada doncs, ja vam trobar, com les altres vegades, vam trobar animals depredats, tal. Passa que no vam trobar cap excrement com per fer identificació d'ADN i tal, i va ser una miqueta complicat fins que al cap de 3 dies els veïns van tindre exactament el mateix problema i allà sí que ja van trobar excrements, etc. Es va poder fer la identificació de l'ADN i ja llavors va quedar la cosa totalment clara. Llavors van començar ja al cap d'un temps a aparèixer fotos amb fotocaptura, i més excrements i petjades. Llavors ja l'evidència va durar un temps que l'evidència era molt, molt gran. Què et costa una cabra, per exemple? I què és el que et paguen per un atac d'aquest tipus? Et compensa? No, ni de bon tros. Una cabra de llet tipus les que tenim aquí, una primera cria sense haver parit mai, a punt ja prenyada, a punt de parir, és un animal que pot valdre uns 350 euros fàcilment, pot passar i tot d'aquests 350 euros. Sí. I llavors, doncs, ja un cop la tens entrada amb lactació i tal, si a més és una cabra que és bona, té un valor bastant superior de 350 euros. Però ja no és el valor que tingui l'animal, és el que evidentment et deixarà de produir. Clar, I com t'ho compensen un cap de bestiar? 100 euros. A 100 euros? 100 euros, un cap de bestiar mort. O sigui, passem de més de 350 que et pugui costar una lletera de bona producció a 100 euros. Sí. Déu-n'hi-do. Sempre i quan la trobis amb el seu crotal corresponent, que no tot plegat el crotal no hagi desaparegut i que per tant la puguis identificar, que es certifiqui que ha sigut llop. Com veieu vosaltres els ramaders de xais, cabres, la possible reintroducció d'un cànid com aquest del llop? La veieu factible? La veieu possible? La veritat és que al principi de tot ho veia més clar, ho veia més possible, però amb el pas del temps ho veig molt, molt, molt difícil, molt. Tal vegada qui tingui ovelles i només les engegui una estoneta cada dia per anar a passejar pel bosc i pasturar una miqueta i tal, i que bàsicament la seva alimentació sigui dintre d'un local tancat, i un local molt ben tancat, perquè mentre sigui un llop sol no s'hi acostarà perquè li farà por, però quan en un moment donat hi hagi un grupet entraran a dintre del corral i faran les 1001. Llavors només hi ha aquesta opció. Tindre el bestiar engegat no crec que sigui possible ni tan sols ni amb vaques. Mentre només hi hagin exemplars solitaris, que un exemplar solitari òbviament valora molt el perill i no s'enfrontarà amb gossos de protecció, no s'enfrontarà amb un tancat electrificat, tot això perquè sap que hi té molt més a perdre que no pas a guanyar, intentarà buscar alternatives. Però quan hi hagi grupets, com està passant en zones de França, d'Alemanya, llavors és que no és viable, perquè necessites tindre una legió de gossos, els tancats electrificats et trobaran el forat per algun lloc o altre, agafen estratègies de grup, et dispersen els gossos, els 2 o 3 que es queden amagats a la rereguarda t'entraran quan ja tinguin els gossos dispersats, com que hi haurà hagut un desgavell terrible perquè tothom haurà corregut, és possible que les mateixes ovelles hagin tombat els tancats electrificats. No és gens fàcil. A França que ja hi tenen problemàtiques greus, es troben amb un munt de baixes cada any. I havent-hi el pastor les 24 hores del dia en allà, tenint les ovelles, en aquest cas normalment, tancades al costat d'una barraca de pastor,
dintre del que cap només ens va afectar en èpoques de lactació, no ens va afectar, per exemple, en un moment de final de gestació. Jo m'imagino que si tinguessis un atac en un final de gestació, que una vegada em vaig trobar en un cas d'un esverament amb unes vaques, vam tindre alguns aborts en aquell cas, amb unes vaques, o sigui, simplement perquè amb unes vaques es van esverar tots plegats i van córrer, etc. Les línies de subvenció com a tal no existeixen, vull dir, no existeix una línia de subvencions específica pel llop. Fa temps que n'intentem parlar, que s'hauria de crear, tal com es crea, per exemple, per al senglar en la vinya, una línia de subvencions que servís per actuar d'alguna manera en aquest sentit, però de moment no existeix. Us he de dir que hem volgut convidar a més ramaders i ramaderes per parlar obertament sobre la ramaderia i el tema que de fons ens condiciona, el llop. Però no han volgut participar, cosa que lamento i respecto moltíssim. Això ens hauria de fer pensar, però, que el llop encara incomoda. Per això hem volgut conèixer resolucions de conflictes similars, però amb molta més experiència. Hem pujat fins a l'Aran per veure com conviuen amb l'os bru. Hem trobat en Quim, l'únic ramader d'ovelles a l'Aran, perquè a dins del poble de Batlan, a pocs quilòmetres de Viela i a pocs metres de la carretera, va passar això. Ara mateix estem aquí en un pendent, que és un baixant de dalt de la muntanya, amb unes clarianes, amb uns freixes, i, escolta, aquest lloc és molt maco, però m'explicaves que aquí, en aquest racó, en aquest arbre, va haver un any que vas trobar-te, 2 anys, que vas trobar-te les teves ovelles mortes? Perquè... Sí, això va ser en diferents anys. En diferents anys. Ara fa cosa, l'últim atac que van tindre aquí en aquest lloc fa 3 anys. I els altres deu fer 5 anys. Es portaven un any i mig, una cosa així de diferència, més o menys. Escolta, tu ets molt jove. Quantes ovelles tens al teu càrrec? Jo ara unes 600 tinc. 600 ovelles tinc. Déu-n'hi-do. Sí, alguna. I on les tens? Les tens per aquí dalt a l'alta muntanya? Bueno, ara a l'estiu estan a la muntanya. Estem a les pastures d'estiu i ara al mes de setembre comencem a baixar les que han de parir i coses d'aquestes. I com us ho feu amb 600 ovelles allà dalt? Perquè si l'os és present, suposo que haureu hagut d'adequar l'espai, aquelles hectàrees, perquè l'os no us entri, adequar-ho amb gossos... Bueno, com ho heu fet? Nosaltres jo particularment tinc 2 mastins, també per la protecció del ramat, i després, des del Consell General, ens facilita un pastor a l'estiu i allí podem agrupar els diferents ramaders de la Vall d'Aran el nostre bestiar. Aleshores, hi ha una persona les 24 hores del dia i ell està vigilant. Després per la nit es tanquem amb red elèctrica, saps? Vull dir, sempre hi ha algú. De moment no hem tingut cap atac a la muntanya. Ens atrau el que explica. L'os fa atacs en zona de poblacions, molt propera a les poblacions, pràcticament a dins de la població. Un lloc on no hi ha presència de gossos de vigilància, no hi ha tancats elèctrics, i a l'alta muntanya, on sí disposen de pleta, de tancats elèctrics, de gossos de vigilància de ramats, no han tingut cap atac. Però quan li preguntem quin és el problema més important que es troben en aquest sector primari, aquesta ramaderia, explica això. Si jo pregunto, quin és el problema més gros que té un ramader avui? Avui l'administració, avui en dia. És que te fan avorrir. Ells directament, perquè diuen tens ajudes de jove agricultor, que no sé què. Aquí al principi t'ho pinten molt bé, però després tu agafes el teu projecte i tires endavant. Vas a l'oficina i demanes, vull tindre, no sé, 20 vaques, 30 ovelles, el que sigui, etc. Bueno, doncs vinga, aquesta documentació, i clar, tu quan vas allí te foten una documentació, igual te foten 7 o 8 pàgines, i tu dius, però coses que ja quan veus el que cal se te treuen les ganes, en vez de dir, doncs mira, facilitem que això, no. Mira, nosaltres mateix portem 2 anys de papeleo per a la incorporació, però, bueno, és que aquí a la Vall d'Aran no hi ha joves que se vulguin incorporar.
Jo perquè, mira, perquè m'agrada i és una cosa que vull fer. I dic, pues jo tiro endavant, ho sento molt. Si entra aquí el llop, s'acaba la ramaderia. I tots els que vinguen de fora a l'estiu diran, si he de pujar els meus animals perquè me'ls mati el llop, no pugen. Me'ls quedo a casa, encara que me costi més quarts tot el que vulguis, però no els pujo, perquè si han de patir atacs i això, doncs no. I això quedarà tot abandonat, serà un bosc. Canviem d'espai per veure una altra realitat, tot i que comparteixen la convivència amb l'ós, el segrià, el guaire. Hem visitat la granja de vaques en intensiu. A les muntanyes hi té vaques en extensiu. Ell és en Joan Giró, ramader. I també hem parlat amb el tècnic de fauna del JARC, dels Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, en Lluís Viladric. La primera pregunta que se m'acut, després de parlar amb l'Andreu i amb en Quim, és: què he de fer per ser ramader i tenir una petita explotació? Podria? Jo trobo que és impossible, no, però és molt complicat. No trobo que hi hagi suficients ajudes de part de l'administració i la burocràcia i el papeleo i les coses ho trobaria molt, molt, molt dur. Jo, al moment que estic ara de la meva vida, que tinc 43 anys, m'ho replantejaria. No per lo que és l'ofici i el d'allò, és per burocràcia i té més papers i té més coses, mos compliquen la vida moltíssim. Si et pregunto per la primera dificultat que teniu com a ramaders, quina em diries? Bueno, te l'acabo de dir, aquesta mateixa. Per mi és el dia a dia és difícil, no? Perquè vull dir, tot és difícil, ho tenim molt complicat, les sequeres, és que és moltes coses, però una de les coses és que l'administració mos dificulta molt les coses. Lluís, tu que deus voltar per totes les granges d'aquí de la demarcació, totes tenen aquest mateix problema de l'administració o n'afegiries algun de diferent que ara mateix jo no sàpiga, vaja? Jo diria que el Joan ha sigut molt prudent. Hi ha més problemes. Hi ha més problemes d'aquestos. L'administració en aquests moments el que dia és de fer començar un negoci d'aquestos. Ell ha dit que era difícil. Jo et diria que és impossible, a menys que el trobis a la família. Si tu surts de zero, no sé, només veure aquesta nau, ella et pot dir el que valdria, vull fer això, el que valen aquests animals a preu de cost, i a veure un xiquet de 18 anys que es vulgui plantar, que no tingui una bossa de diners impressionant, qui la vale? D'on surten els diners? Pensa que per una incorporació de jove avui l'administració et pot arribar a donar 30.000 euros en 2 anys. Amb 30.000 euros d'aquesta nau a la millor paguem 2 pilans, no ho sé, el Joan mos ho dirà, però... Aquestes naus, com tu veus, buides, valen 220.000 euros, sense comptar la feina nostra. I el bestiar? Si jo ara hagués de comprar bestiar... El bestiar, una mare, compta que se tindria 1.600 euros en amunt, per cap. Una mare, per poder criar. Una novilla d'aquestes, 1.200, 1.300, 1.400, i encara t'has d'esperar 3 anys a ser mare. A més, el que els hauries de donar de menjar fins que siguessin mares. A part d'això, quantes vaques necessites per tindre una explotació viable, per poder guanyar la vida? Mira, un jove que es volgués incorporar, des que s'incorporaria, si fes tot això, les obres, i fes fins que tingués els primers ingressos, hauria de passar 3 anys. M'esteu desmotivant molt, Bueno, t'acabo de dir la realitat. El Lluís m'ha dit que ha sigut prudent. I té tota la raó, ha sigut prudent. Tampoc no cal desmoralitzar ningú. Però si no vens d'una família, una persona des de zero, el Lluís ha dit les paraules clavades. I l'administració en aquest sentit, ajuts i suport en dona? Facilita algun... Ja t'ho he dit, hi ha 30.000 euros d'ajut per una incorporació d'un xiquet de 18 anys que es volgués plantar. Però esclar, jo t'ho torno a preguntar, quin banc
li donarà a un xiquet de 18 anys un crèdit que, és clar, aquí estem parlant d'1 milió d'euros entre les vaques. A passar 3 anys i tot, necessita 1 milió d'euros. I una altra cosa que no hem comentat, les autoritzacions. Les autoritzacions de l'administració, perquè tu a la millor et vols plantar, molt bé, però el primer paper el presentaràs avui, però és que a la millor d'aquí 2 anys, que és el mínim, tindràs el permís per fer la granja. I aquests 2 anys, com vius? A de bontes has de fer la granja. Quan tens la granja feta, has de comprar els animals. A de bontes els has d'engreixar, han de criar, has d'engreixar les cries, te les pots vendre. A veure, hem dit 3 anys, jo diria que són 5 anys mínim, que has de poder viure d'on? Del cel. A veure, de bontes, esclar, no sé, és allò que diuen, no? Diu, què volem ser quan siguem grans? No en tinc ni idea, però l'agricultura, com l'estem coneixent, està desapareixent i desapareixerà per culpa de que no hi pot haver avui aquest relleu, perquè jo una de les coses que he dit sempre, que l'agricultor ganader no som una ONG. Som aquí perquè ens agrada, però per guanyar-nos la vida. La gran quantitat de dificultats, controls que exerceix l'administració llauren un camí tortuós i gens pràctic. Per això preguntem sobre els plans de protecció, si són o no suficients. Qui em respon, en Lluís? A veure, en principi, el gran problema de tots aquests programes d'introducció hi ha d'haver voluntat de l'administració per complir la lletra petita. Fins avui l'experiència ens ha dit que l'administració no està per la labor, no apoya, si ha de triar entre un ganader i un llop, l'administració tria el llop. Joan, tu has tingut atacs? Has patit algun atac? Jo he patit atacs d'egos, sí. I com va anar això, l'experiència? L'experiència ha anat fatal. Fa 3 anys que vaig tindre períods atacs, s'ha demanat els informes i l'administració en 3 anys no han sigut prou d'allò per donar-nos l'informe dels d'allò. Per denunciar-me, sí, em van denunciar. Gràcies a Déu vaig poder recórrer i gràcies a uns informes del Seprona me van poder traure la denúncia, perquè vull dir, era un lloc inaccessible, però fa 3 anys que estem en processos demanant-ho per la via normal i encara no ens han passat l'informe. No és perquè jo vulgui la indemnització ni res, és més que res previndre presumptos, com te diria, que tornés a passar a altres persones el que ens ha passat a nosaltres. Vull dir, a mi sempre m'han dit de paraula que no ha sigut l'os. Vull dir, quan en aquella zona sempre hi ha l'os, tenim fotos, tenim coses, però no he pogut traure mai l'aigua clara. No he pogut fer les accions que s'ha cregut oportunes per reclamar els animals, per si sí, per si no. Però llavors la denúncia que et va fer l'administració contra teva era per l'abandonament del bestiar. Per abandonar el bestiar. Quan jo em vaig ficar en contacte tant amb l'administració a Lleida, que a Lleida es van portar correctes, vull dir d'allò, com me vaig ficar en contacte amb el Consell per a veure què havia de fer amb aquells animals o com ho havíem de fer per treure'ls del lloc. I em van dir que em dirien alguna cosa i la resposta va ser una denúncia. I Seprona, el grup de la Guàrdia Civil, emet un informe que diu que aquest bestiar estava en un lloc inaccessible, que s'havia estimbat. Correcte. I bueno, gràcies al seu informe me van poder retirar la... Clar, perquè una vaca no s'hi acosta a la cinglera o té el mal costum de jugar amb la imprudència de caminar pels llindars? No. Tampoc... Sí, 4 no. Sí, una sí, 4 no. És que n'hi va caure 4 i 3 van morir perquè van caure damunt de les pedres. I Lluís, us trobeu sovint amb aquestes... Jo et volia donar un parell de dades sobre el llop. Parlem del llop, Sí. Són dades del Copa Cogeca, no són dades meves, ni són de Catalunya, són d'Espanya. Espanya té el major cens de llops
tot i que de forma molt difusa, només per sota d'un país com Romania. Això és dades oficials. Podem comptabilitzar 5.000 atacs, 5.000 atacs amb més d'11.000 animals morts, amb una subvenció ridícula de 2,6 milions d'euros. Toca a 233 euros per animal mort, sense comptar ni el lucre cessant causat per l'estrès que pateixen els animals que sobreviveixen a l'atac. Ja t'ha dit, si fa un moment te'n recordes el que ha dit Joan, que una vaca val 1.600 euros, això que no estigui prenyada i que tingui 2 dies, que l'haguis comprat a 10 antes, 233 euros. De 1.600 de cost directe, 233. Nosaltres sempre hem dit que la reintroducció del llop, que el primer que s'ha de tindre molt clar és quina càrrega de depredadors. Del llop a l'os no hi ha cap diferència, no? Dius, aquest territori, un territori accepta una càrrega d'animals per hectàrea. Doncs molt bé. Primer que tot, el que s'ha de fer és estudiar un territori, quina càrrega de depredadors pot tindre. Es digui os, es digui llop. Una de les coses que sí que voldria deixar també molt clar és que en 5 anys han desapareixut el 20% de les explotacions de muntanya, agrícoles i ganaderes. En 5 anys un 20%. Si sabem multiplicar, d'aquí 20 anys no quedarà cap. Si això és l'agricultura i la muntanya que volem, vull preguntar al qui vulgui això, qui arreglarà els camins, qui limpiarà els boscos, qui mantindrà el territori. La pregunta és qui mantindrà el territori. Lluís, i et puc preguntar per què aquesta davallada tan important en 5 anys? Perquè no es guanya la vida. Relleu generacional no n'hi pot bé, ja ho hem dit abans, no? Relleu generacional no n'hi pot bé. Una de les principals coses que t'he dit, no tenim apoyo de ningú. Quin apoyo tenim? Jo això et volia preguntar. Us sentiu sols en aquest sentit? Sí, però sols. Sols no, abandonats. No, abandonats i amb un làtigo. T'ho dic així, amb un làtigo a l'esquena. Quants anys fa que estàs de ramader, Joan? Jo des dels 12 anys. En tots aquests anys, tu has trobat sempre això? O ha sigut un problema que ha anat incrementant-se a partir de no sé pas quan? No, jo crec que anem a menys. Cada vegada l'agricultura i la ramaderia va a menys. Potser a més qualitat, però va a menys en qüestió de burocràcia, tot això. Per mi anem enrere. Cada vegada és més complicat. El meu pare, mira, farà 69 anys, i dic jo que el meu pare, des de 5 anys cap aquí, si vegués tots els papers que s'ha de fer, potser plegaria demà mateix. Lluís, vols afegir alguna cosa? Bueno, no es pot afegir gran cosa més. És que només que la societat hauria d'entendre que les explotacions agrícoles i ramaderes són necessàries per la seguretat alimentària del ciutadà que viu a ciutat, de la persona que viu a ciutat, i que són necessaris que hi siguin, hi ha d'haver les explotacions. Nosaltres presumim, com a pagesos i ganaders, de que som capdavanters amb tecnologia, amb mesures, amb ganes i amb voluntat, però, per desgràcia, suposo que aquí hem de dir mea culpa, no hem sabut explicar prou bé a la societat de que nosaltres som una pota del taburet molt necessària perquè el taburet no caigui. És a dir, que nosaltres hem de garantir l'alimentació de tots els nostres ciutadans, però a canvi l'únic que demanem és que els nostres ciutadans entenguin o comprenguin una mica la nostra problemàtica. I a més, permetem que afegeixi, en un món en el que cada dia som més conscients de la proximitat dels aliments, el que estem fent és carregar-nos la proximitat. Sí, perquè, a veure, Ucrània, si fa 5 anys algú ens diu que passarà a Ucrània, que no hi haurà menjar, que s'haurà de fer un canvi radical amb tots els sistemes de compra de cereals que ho teníem aquí,
i avui s'han d'anar a buscar a no sé on, ningú s'ho hagués cregut. Ningú s'ho hagués cregut. Llavors avui mos hem trobat amb una cosa, i una miqueta més enrere d'Ucrània tenim la pandèmia. La pandèmia, els únics que van complir, i perdoneu que ho diga tan bruscament, van ser els agricultors i ganaders, que vam garantir que als supermercats hi arribés el menjar, érem essencials. No sé, han fet un canvi de xip que no el sé entendre tampoc. Fins aquí aquest episodi del llop i la ramaderia. Traieu vosaltres les conclusions, comenteu-les a les xarxes socials, etiqueteu-nos per fer-vos un seguiment, i el següent i darrer capítol sobre el llop el dedicarem a conèixer amb els agents rurals el seguiment que estan fent i la gestió que s'està fent del llop a Catalunya. I moltes altres coses de les que parlarem en aquest darrer capítol en companyia de llops. Nosaltres ens veurem en el proper podcast, o si ho preferiu per aquestes muntanyes, us convido que entreu al refugi.org, seguiu-nos a les xarxes socials i seguiu-nos també a l'Spotify, al Pas dels Llops. Avui l'han fet possible en l'Andreu, en Quim, en Joan, en Lluís Viladric, el tècnic del JARC, i agraïm molt a la participació d'aquesta associació de joves agricultors i ramaders de Catalunya. I qui us ha parlat, en Miquel Alemany. Abans de marxar, recordem que som una societat respectuosa, sensible per la sostenibilitat i l'aliment de proximitat. Però malgrat això, el nostre sector primari està agonitzant. La ramaderia perd pastors, perd pastores i perd ramats. Pensem-hi. Doncs va, ja ho sabeu, al bosc millor no tocar res i al medi natural no hi hem de deixar cap mena de rastre. Apa, visca la terra!